Hola, sóc el Marc Angelet i us presento La broma final, el darrer text del Jordi Casanovas, una producció de la Sala Muntaner que té en el seu repartiment a l'Ernest Villegas, a l'Anna Sahún i a l'Òscar Muñoz. Hi ha un equip tècnic i artístic darrere de primer nivell que em fa molt feliç poder dirigir. La broma final és un text que entronca molt amb altres textos del Jordi, com L'home amb ulleres de pasta o L'idiota, comèdies que han funcionat arreu del món i que han funcionat també molt bé a Barcelona. I la història comença quan dos vells amics, l'Òscar i l'Ernest, amics d'universitat, es retroben anys després. Tots dos havien estudiat periodisme, tots dos feien un programa de ràdio a la facultat d'humor, i anys després la seva vida els ha portat per camins completament diferents. L'Ernest és un presentador d'èxit de late night de tirada nacional, l'Òscar treballa en un diari també de tirada nacional que està canviant la seva línia editorial i en el que l'Òscar no es troba especialment còmode. El cas és que molts anys després es troben, tots dos en un punt de les seves vides amb certa necessitat de canvi, i decideixen rememorar l'antic programa de ràdio que feien plegats. I mentre rememoren això, un dels dos llença un repte, és a veure qui dels dos és capaç de dur més enllà l'humor, qui dels dos és capaç de fer la broma més forta aquella mateixa nit. És aquí on entra el personatge de l'Anna, la parella de l'Òscar, que inicialment sembla que serà la víctima de la broma. I dic inicialment sembla perquè la broma final precisament és d'aquells textos on res és el que sembla i que com a espectador et portarà a passar d'un lloc a l'altre, a sorprendre't, a riure, i jo crec que tinc ganes de que sigui un espectacle molt divertit, molt potent, que parli dels límits de l'humor i que la gent en general gaudeixi, òbviament, del treball dels actors, de la posada en escena, etc. Espero que us hagi convençut i res, ens veiem al teatre.